Ernest Villegas, Rubén Martínez i Iván Manet. Comèdia macabra, comèdia negra, tractat sobre la cervesa, sobre les amistats. No expliquis massa. No, ja està. S'ho juro perquè heu cardat una feina de collons i m'ho he passat de puta mare, Com? Què? Comèdia negra, comèdia macabra? Sí, comèdia negra, macabra i irlandesa. O sigui, és un homenatge que ha fet el Víctor Borràs, l'autor, a aquests dramaturgs, Conor McPherson, Martin McDonagh, el Ryan Friel, que fan aquest tipus de textos que són rurals, comèdia negra rural, amb personatges molt ben trebats i uns personatges que estan molt ben dibuixats. I el Víctor ha fet aquí una filigrana. Ell és el cabró de la funció. Sí, jo crec que sí. I l'ha portat a la ruralitat, que és el maco, a una ruralitat pròpia que tenim aquí i que jo crec que es veu poc teatre, que parli sobre el món rural i ho ha tocat molt bé el Víctor en aquest cas. Ell podríem dir que és el seriós o el que intenta posar el seny en principi. No, això, una mica subscriure el que diuen ells i aquest valor de l'amistat, d'aquests tios, d'aquesta gent de poble que es coneixen de tota la vida, que poden passar, ells ho diuen, no? Crec que al principi de la funció, que és, hosti, quant temps fa que no ve el buf, ara? I no fa falta que es vegin cada dia, es poden creuar amb el cotxe. Al meu poble sabem quins cotxes té la gent, hòstia, se l'ha canviat, que ens coneixem pels cotxes, no? I són tres personatges, tres tios, que el Víctor jo crec que té uns referents molt clars de Sant Martí de Tous, i nosaltres venim una miqueta d'on venim, també. I tenim uns referents que fins i tot et diria que la realitat supera absolutament la ficció. És a dir, si féssim alguns d'aquests referents que tenim, seria absolutament insostenible, no? Però ja ha volgut anar per aquí. Ell és una mica l'histèric del grup, el que els crida, els cita per donar-los una notícia. Hosti, ja sé que és una comèdia rural, però cardar putament de collons, Està escrit, la conversa rural, ja ho sé que potser algunes vegades ens ho passem de collons, però sí, tant? Sí, està escrit. De fet, una de les grans lluites, no, una de les petites lluites on el Víctor incidia molt aquí, que deia, hòstia, respectem, ja se t'escapa constantment, hòstia, respectem una mica els tacos que tenim escrits aquí i no n'hi fotem més, perquè realment n'hi ha molts, però és que diem tots els que he escrit i potser sí que se n'escapa algun, però res, un 0,1%. Un i mig. Val a dir que és una nit especial i un moment, estan vivint una situació molt tensa d'aquests nois, jo crec que la llengua se'ls emporta. Sí, perquè com a tota bona comèdia, el que hi ha és una tragèdia sota, amagada... Però sabeu canviar molt, molt bé, Sí, bueno, perquè és comèdia, però hi ha aquest trasfons, aquest fons del món dels secrets, de quan són uns desgraciats, són uns losers, sí. Uns losers que van fer una cosa fa molts anys i aquesta cosa la van gestionar emocionalment fatal, la van tapar i generalment tapar en plan olla a pressió els secrets i les coses que et passen i no treure-ho a la llum acostuma a portar problemes. I combinat amb aquests tres tios, fa molt riure, però hi ha com un fons allà que és molt interessant. Els problemes o les discussions potser s'arreglen amb cerveses, no? A vegades, només no s'intenta, és un primer pas, perquè quedem per fer una birra i parlem-ne, a vegades és així. A banda de tot, és una cosa, veus? Ui, t'he dit, ui, m'acaba ja, passen coses. A banda del que hagi pretès l'actor, Víctor Borràs, és el resultat. El resultat és un tractat de risoteràpia. Tant de bo. Sí, val a dir que el procés ho ha sigut. Ho ha sigut, ens ho hem passat molt bé. Us heu passat de collons, De la mà del Xavi. Ha sigut un procés supermaco amb el Xavi Ricard, que ha estat finíssim, jo crec, per dirigir aquesta comèdia. I la veritat és que els assajos eren complicats també, perquè era molt fàcil pixar-nos en cada moment. Hem tingut seriosos problemes per poder tirar endavant aquest projecte i no morir de riure. És curiós perquè neix, no?
això neix d'una lectura, un cicle de lectures de la Sala Beckett, i recordem molt aquella primera lectura, perquè realment fer una lectura en moments pixanta de riure ja va marcar una pauta d'algú que vam sortir d'allà dient hòstia, seria xulíssim fer això algun dia. I quan va passar, quan apareix el Quim Massó, quan apareix el Frederic Roda, els premis que va guanyar el text del Víctor, sí que ens va passar una mica, hi havia un punt de vertigen que és, el Xavi va dir, hòstia, vale, ho hem de fer, ara veure com collons ho fem això, perquè s'havia d'aixecar, no? I intentar trobar una mica aquestes animetes, una miqueta, aquestes ànimes per on anaven, jo crec que era, aquí el Xavi ha tingut la brotxa molt ben posadeta per anar definint. El perill, quan vagin passar les funcions, és caure a l'estic. És intentar no caure. Sí, bueno, aquí és on el Xavi ens ha trebat molt bé també, però clar, aquí jo crec que aquest perill, jo crec que no hi caurem, sobretot perquè hi ha el valor afegit d'aquest muntatge, jo penso que és l'amistat que hi ha entre nosaltres, ens coneixem ja de fa molts anys, hem treballat en moltes ocasions junts i jo penso que això destil·la, per utilitzar una paraula que donem alguna pista, destil·la l'espectacle aquest valor, no? Aquesta cosa de... Estem parlant de l'amistat i al mateix temps sense ser autoficció, però també ens faltaria perquè amb tot el que passa, però que nosaltres ens estimem molt, som 3 amics que estem fent una obra que va de 3 amics, que aquí, evidentment, el que fan aquests tios no ho hem fet nosaltres. Han passat molt bé, tots ells, Ell ha passat d'aquest paper que fa com si fos ell, que sempre està tan seriós, cada migdia, d'advocat seriós, amb la Sílvia Bell, que si ara té la clienta que li està dient els trastos, no sé què. No penso explicar-te res, ja seguro em vas. No. No expliqui res com si fos ell perquè el segueixo cada dia. No vull. És més, avui no l'he vist, no sé si havia acabat el debat d'investidura, no l'he vist, el penso veure. Sí que us ho heu passat bé, crec que l'objectiu està complert, el públic s'ho ha passat molt bé i crec que és una obra que ha de rolar i a més amb el petit format crec que la podeu portar a tots els pobles de Catalunya. Podeu fer un Masferrer, Aquesta és una mica l'intenció i el valor, vull dir que hem parlat del Xavi i del Víctor, però també s'ha de parlar d'aquesta petita gran empresa fora de Barcelona, d'aquesta petita gran companyia que és Teatre Nou, que tenen un projecte preciós a Sant Martí de Tous, el Víctor, la Maria i tots els que tenen allà darrere, que han cregut molt en aquest projecte i l'han volgut aixecar, ells venien potser més del teatre familiar i han anat fent coses, l'espectacle van fer amb l'Ivan, amb l'Àurea Márquez, amb l'Aida Uset, i està bé, i això per ells és un repte, i aquesta voluntat d'una estructura, un espai, per poder-lo encabir a tants llocs on sigui possible, no? Bueno, que entenc que com tantes altres companyies volen que passi, no? Esperem que amb aquesta passi. Sí, però ho veig molt bé, Us ho passareu molt bé aquí al Teatre Acadèmia fins 10 de desembre. Per tant, encara tenim... Bueno, no tant, No tant. Afanyeu-te, el que pugui ser, afanyeu. Sí, avui hem exhaurit les localitats. 4 setmanetes. 4 setmanetes. Us ho passareu molt bé. Si us va agradar, per exemple, la Calavera de Connemara, potser és un referent per una altra... Us encantarà aquesta, a més aquests 3 estan en estat de gràcia amb el Xavi Ricard al darrere i un dramaturg. Anem a brindar. Per el triomf de... Fem-ho bé per això, brindem bé, com hem dit. Brindem bé.